Hola, sóc l'Anna Vélez, treballo al Museu Picasso de Barcelona i sóc tècnic de conservació preventiva i restauració del Departament de Conservació Preventiva i Restauració del Museu. Avui us volia explicar les feines que fem de conservació preventiva amb el museu tancat al públic els dilluns. D'entre les diferents feines que fem en aquest àmbit, que les portem a terme des del Departament, fem el control setmanal de les obres de la col·lecció que estan exposades a les sales permanents i temporals. Per enregistrar gràficament els paràmetres ambientals de temperatura i humitat relativa de les sales, també setmanalment fem el canvi de les gràfiques dels aparells enregistradors d'aquests paràmetres, del termohigrògraf. D'aquesta manera fem aquest control de sales. Hi ha unes obres de la col·lecció que es presenten amb uns sistemes de marcació de vitrina climàtica. Actualment a les sales en tenim quatre d'aquestes obres, que també els dilluns fem la presa de lectures d'aquestes vitrines de control climàtic passiu. Les dues primeres obres que es van emmarcar amb aquest sistema van ser l'any 2008, la Menina Conjunt i l'Arlequí. La Menina Conjunt és una pintura l'any 1957 i es va posar amb aquest sistema de protecció en motiu d'una sèrie de préstecs amb els transports que s'havien de fer d'aquesta peça de gran format. El mateix any 2008 va viatjar a Londres, després a París i seguidament, al cap de poc temps, va haver d'anar als Estats Units. Pel mateix motiu també se li va aplicar aquest sistema de protecció a l'Arlequí, obra de l'any 1917. El mateix 2008 havia de viatjar també a Itàlia, a França, també després al cap d'un temps als Estats Units i va ser una solució molt bona per a aquest tipus d'obres. La darrera obra que s'ha instal·lat amb aquest sistema de control climàtic és la pintura sobre tela Ciència i Caritat de l'any 1897. És una de les obres essencials de l'etapa de formació de Picasso. La va pintar només amb 15 anys. Juntament amb el conjunt de les Menines, és una de les obres de gran format de la col·lecció del Museu Picasso a Barcelona. Després d'una recent restauració, l'obra es va presentar a França per una exposició temporal i es va instal·lar en un nou emmarcament amb aquest sistema de vitrina climàtica. Amb la particularitat que el display per la lectura de les dades ambientals és un telèfon mòbil en el qual hi ha descarregada una aplicació que és la que fa les lectures i amb aquest aparell és amb el que podem veure quina temperatura i humitat relativa té l'obra. Així doncs, les dades que anem prenent els dilluns a sales ho fem a mà i després ho traspassem a un document en suport digital que ens permet fer el control i la valoració d'aquests paràmetres, que han d'estar entre els 18 i 20 graus de temperatura i el 50-55% d'humitat relativa.